Gràcies. A veure, este matí, allà a les 10, jo amb el paraigües, de pas dir que la pluja a vegades arregla coses que no s'arreglen d'altra manera, he anat a manifestar-me, com faig molts divendres, contra els retalls que pateixen els treballadors de la funció pública, de l'Ajuntament i, en general, els treballadors de la funció pública valenciana. Bueno, anem a parlar en primer lloc d'un retall, el retall que va decretar el govern estatal en les pagues extraordinàries de tots els treballadors públics, que suposa un descens del 7% del salari anual, el 7 aproximadament. I ho anem a plantejar des de dos aspectes, un aspecte jurídic, un aspecte legal, que és el primer, i un segon aspecte, que és de demanar, buscar que aquest retall es puga eliminar. En primer lloc, el Real Decret que planteja eliminar la paga extra és a partir del 15 de juliol, és efectiu a partir del 15 de juliol. La paga extra, segons tota la legislació vigent, és una paga que es merita a partir del dia 1 de juny i, per tant, hi ha 45 dies en els quals es fa un efecte retroactiu per no pagar aquesta paga extra. Si qualsevol treballador merita la seva paga extra des de l'1 de juny, no se li pot eliminar tota la paga extra des del 15 de juliol. Plantegem, per tant, que l'Ajuntament, en primer lloc, faça efectiu la paga extraordinària de desembre als seus treballadors de l'1 de juny al 15 de juliol, perquè aquest és un tema que ha estat recorregut, aquest és un tema que moltes persones i molts juristes entenen com inconstitucional perquè té un efecte retroactiu en l'aplicació de la mateixa llei. Aquest és el primer factor, però hi ha un segon element que sí que voldríem plantejar ja des d'un punt de vista més global. Estem en contra dels retalls, ens sembla que els retalls no són la solució. I això ho estan dient clarament no solament Espanya, sinó que ho estan dient també clarament països com Grècia, ho acaben de plantejar països com Portugal, per un motiu molt clar, els retalls no ho arreglen. Jo us donaré una dada d'ahir d'impostos. Concretament, en l'evolució dels ingressos tributaris, com a conseqüència dels retalls, concretament, de gener a agost de 2012, la Comunitat Valenciana sí que va pujar el seu rendiment en quant a IRPF en un 1%, perquè ha pujat el rendiment, però, curiosament, l'impost de societats s'ha enfonat un 19%, els impostos indirectes, l'IVA, s'ha enfonat un 15% i els impostos especials s'han enfonat un 3,6%. És a dir, per una banda retallem els gastos, però per altra banda aquest retall de despeses suposa automàticament un retall important dels ingressos. I això ho sap qualsevol persona que vulgui conèixer mínimament la macroeconomia. Retallar no és la solució i nosaltres pensem que és una pèssima solució. Retallar no és la solució per als treballadors perquè disminueix el seu poder adquisitiu. Amb els retalls de 2013 jo vull recordar que qualsevol treballador públic perdrà des de 2010 el 30% del seu poder adquisitiu. El 30%, quasi una tercera part. I és un tema important. I miren vostès, si retallem, a més, la paga extra, a més dels treballadors públics, a més de l'economia general, hi ha uns sectors que ho van a sentir d'una manera específica, que és el comerç específic de Nadal. Jo crec que tothom sap que la paga extra es dedica a determinats elements com la compra de joguines per a Reis, com la compra de determinats elements per a Nadal. I són empreses concretament d'aquest país. El joguet, el tema del torró i altres aspectes són temes importants. Es pot fer, i es pot fer legalment, i s'ha fet ja legalment, per exemple, en el cas de Navarra, on senzillament la Comunitat Autònoma de Navarra el que ha fet és retardar la paga extra a gener i adelantar les pagues extres de 2013. Està legislat. Es respecta el decret de Madrid, efectivament, el decret del govern estatal, però els treballadors al final, 2 dies després, tenen la seva paga extra. També es pot fer en els ajuntaments, en molts ajuntaments navarresos, i vaig a ficar el cas de Vigo, concretament, on
per un acord entre el BNG i el Partit Socialista, els treballadors de l'Ajuntament van a rebre la paga extra en quantitat en euros, però no en nom de paga extra, però sí, concretament, en quant a altres tipus de pagaments. I, a més, he de dir, i acabe, que està pressupostat. Per tant, això és una cosa possible. Sí, gràcies. Me sembla molt bé, senyor Grau, la seva interpretació jurídica, no és la nostra, i mire, avui hem tingut una experiència de que la seva, a vegades tampoc és la verdadera, la que diuen els jutges, en el cas de Franco, concretament, que acabem de parlar. Per tant, me sembla molt bé la seva interpretació, però mire, jo li vull dir que les pagues extres es meriten a partir de l'1 de juny, la paga extra de Nadal, i moltes persones amb uns coneixements jurídics molt importants a nivell constitucional i a nivell de treball opinen exactament el contrari que vostè. I van a presentar recursos i estan presentant recursos i demandes al defensor del poble perquè presenti recurs d'inconstitucionalitat. Per tant, jo plantejo la primera cosa. La segona, em sembla important ressaltar-ho, perquè no m'ha donat temps abans. Nosaltres el que proposem és que es convoque urgentment als representants legals dels treballadors per arbitrar les mesures. Nosaltres no diguem quines mesures. Han de ser els representants dels treballadors els que s'han de posar d'acord. El que diem és que si es vol, es pot fer. Està pressupostat. Si es vol, es pot fer perquè hi ha ajuntaments que ho fan. Per exemple, el de Vigo ho fa donant una paga per objectius o per productivitat vinculada al treball. No paga extra, dona els mateixos diners que una paga extra amb un altre concepte. I això és una cosa perfectament possible si es vol. Una altra cosa és que es vulga. I una altra cosa és buscar les excuses perquè no es vol. Les coses ja en sabem, ja som majors tots. Les coses es volen i es busquen els mecanismes per a fer-les. Hi ha mecanismes jurídics. I si el govern de Navarra té problemes per la paga extra, jo estic segur que trobarà els camins. El problema és si volen. El problema és si volen. El problema és que no volen. I jo crec que és important ressaltar que d'aquest no voler, quan anem en Nadal als comerços, a més dels treballadors, als comerços i a les fàbriques de torrons i a les fàbriques de joguines, els pregunta vostè els resultats d'aquest retall i els hi contaran. Els hi contarà a vostès quins són els seus resultats econòmics com a conseqüència d'aquest retall. Si es vol, es pot fer. Hi ha pressupost, està pressupostat en el 2012 per a fer-ho. El que passa és que no volen.